Benvingudes i benvinguts a l'Info Taronja d'avui, dimecres 5 d'abril del 2023. Sant Tomàs ho té tot gairebé a punt per posar en funcionament un nou centre habitacional per a persones amb discapacitats intel·lectuals. Aquest centre, situat a Sant Pere de Torelló, acollirà 11 persones amb necessitats específiques dins d'un espai on hi haurà fins a 2 unitats de convivència, prop dels diferents serveis del poble i amb la voluntat que els usuaris es valguin per si mateixos. El Departament de Salut ha anunciat que ampliarà les instal·lacions del CAP de Manlleu en el marc d'un projecte d'inversions que afectaran a 22 centres d'atenció primària de tot el país. En el cas de Manlleu, l'actual CAP tindrà una zona annexa dins de l'àmbit sanitari de la vila, prop de l'Hospital de Sant Jaume i de la residència. S'afegiran uns 1.800 metres quadrats al CAP actual. Moià tindrà una planta de biogàs que distribuirà energia elèctrica i tèrmica a tots els equipaments municipals. La consellera d'Acció Climàtica, Teresa Jordà, va fer l'anunci la setmana passada amb la intenció de donar un impuls a la comarca i incloure el Moianès en el projecte de reaprofitament de dejeccions ramaderes. Tot i la sequera, el Consell Executiu del Govern de la Generalitat de Catalunya modificarà el pla especial per autoritzar l'ompliment de piscines d'ús comunitari, és a dir, d'instal·lacions públiques i d'altres que donin servei a un gran nombre de persones. La idea és que a ple estiu, que s'espera càlid i sec, tothom pugui tenir accés a un refugi climàtic com són les piscines. Sant Tomàs i l'Ajuntament de Sant Pere de Torelló han firmat aquesta setmana el conveni de col·laboració per a l'ús de la nova residència per a persones amb discapacitats psíquiques. Aquest espai acollirà a 11 usuaris de la Fundació, que són de la Vall d'Algès i el Bisaure, i els ha de servir per desenvolupar la seva vida amb la màxima normalitat i autonomia, sense sobrecarregar les seves famílies. Aquests habitatges tutelats encara no entraran en funcionament a l'espera que s'acabin de fer les instal·lacions i que els serveis de la Generalitat de Catalunya donin el vistiplau. Sant Pere de Torelló està més a prop de poder disposar de la residència per a persones amb discapacitats intel·lectuals de la mà de Sant Tomàs. Des de l'entitat oferiran servei a 11 persones del municipi que es podran quedar a viure a Sant Pere a prop dels seus familiars i dels serveis que utilitzen habitualment. I aquí la veritat és que tècnicament s'ha hagut de treballar amb cura perquè era un espai gran i l'hem convertit en dos habitatges comunicats, però és un habitatge on hi viuran 5 persones i un altre habitatge on hi viuran 6 persones, cadascú amb els seus equipaments, la seva cuina i els seus serveis, però també, com deia abans, també hi haurà la possibilitat d'utilitzar els serveis comunitaris que hi ha aquí a tocar per la gent gran, no? Perquè si es vol anar a dinar al menjador amb la gent gran també es podrà fer, si es vol fer qualsevol altre tipus d'activitat amb el poble també. Aquesta residència té 2 unitats de convivència i té capacitat per a 11 usuaris. Hi ha habitacions individuals i compartides, espais comuns i tots els serveis i adaptacions que necessiten. L'objectiu és que puguin tenir una vida digna i sense haver de sobrecarregar les seves famílies. De veritat és que jo vull agrair molt a totes les entitats, a totes les administracions, als municipis, que fan possible donar aquesta tranquil·litat a les famílies. A totes les famílies el que ens passa és que hem de fer un pas molt important, que és el fet de que el nostre fill trobi una llar fora de casa. Llavors, a nosaltres això ens preocupa que estigui ben atès. I el fet de que, sobretot en aquest cas, pugui estar en el propi municipi, que aquesta persona pugui moure's pel poble, pugui visitar les famílies, pugui estar en contacte amb molts coneguts, això és una gran tranquil·litat per nosaltres i sobretot aquest pas és, jo crec que és molt important fer-lo en el moment que les famílies estem bé. Quan tu estàs bé, que el puguis anar a buscar, que pugui venir a casa teva, que tu puguis anar-hi, jo crec que això és la gran tranquil·litat que tenim les famílies i gràcies a aquestes entitats i als municipis i a les administracions, doncs això a nosaltres doncs, ens dona una pau que saps que estaran ben atesos al llarg de tota la seva vida. El pis era propietat de l'Incasòl. Les reformes estructurals han anat a càrrec de l'Ajuntament de Sant Pere amb l'ajuda de diferents subvencions i fons propis i l'equipament dels espais els ha cobert la Fundació Sant Tomàs. És un projecte que ve de molt lluny, ve des del 2008 i és la importància de poder planificar les coses amb el temps.
per dos motius. Primer, perquè la Generalitat de Catalunya durant molts anys no conservava places de residència de discapacitats intel·lectuals, durant molts anys. Llavors, per tant, si no hi havia la concertació no es podia fer, perquè les famílies no haguessin hagut de pagar-ho tot. D'aquesta manera, amb aquesta concertació podem disposar de monitoratge, a través de Sant Tomàs, es pot disposar de monitoratge que tingui aquestes persones que utilitzaran aquest equipament. És un equipament, és el primer equipament municipal que hi ha a Osona Nord, no? I aquí hi veu importància. S'han pogut fer les obres que han costat uns 140.000 euros, disposant d'un espai de l'incasol que no s'utilitzava, sota els pisos de la gent gran. En ser un centre tutelat, abans de posar-se en marxa, ha de passar els controls de la Generalitat de Catalunya, però des de Sant Tomàs han explicat que estarà actiu aquest mateix any. El centre d'atenció primària de Manlleu tindrà una ampliació durant els propers anys. La Conselleria de Salut ha anunciat que reformarà o ampliarà fins a 22 CAPs de tot Catalunya i entre aquests hi ha el de Manlleu. L'objectiu pel departament és que Manlleu tingui una zona sanitària més completa i adaptada a les necessitats de la població. Al CAP s'hi afegirà un edifici annex que ajudarà a connectar el centre actual amb la zona hospitalària i la residència. El Departament de Salut ha anunciat que ampliarà les instal·lacions de 22 centres d'atenció primària d'arreu de Catalunya. Un d'ells és el de Manlleu. El centre actual té un dimensionat insuficient que afecta els serveis a la ciutadania. El govern indica que aquestes inversions tenen l'objectiu de portar major qualitat i confort tant per als professionals com per als usuaris. Les millores ampliaran els espais d'actuació assistencial i permetran, d'una banda, incorporar nous perfils professionals i, de l'altra, augmentar la plantilla d'infermeria, d'auxiliars i d'administratius. La previsió és dur a terme totes aquestes ampliacions al llarg d'aquest 2023 i el pròxim any. L'ampliació es faria amb una instal·lació nova annexa als altres serveis sanitaris de Manlleu, com l'Hospital Sant Jaume i la residència. En total es preveu la construcció d'un edifici d'uns 1.800 metres quadrats. Manlleu estava a l'espera que el departament destinés una partida pressupostària a aquestes inversions. Finalment, el departament ha anunciat un finançament per part dels fons europeus de prop de 42 milions d'euros, als quals se sumen altres vies de finançament. El Pla de Generació de Biogàs de la Generalitat de Catalunya, que té com a objectiu ampliar el nombre de plantes de biogàs a tot el país, repercutirà també a Moià. La Conselleria d'Acció Climàtica ho va anunciar en el marc del Congrés de Bioeconomia, Innovació i Tecnologia. La capital del Moianès, doncs, tindrà una planta de biogàs que generarà energia per donar electricitat i escalfor a tots els equipaments municipals i també per part de l'enllumenat públic. Aquesta planta de biogàs s'inclou dins del projecte de generació d'energia verda de la Generalitat de Catalunya, que pretén reaprofitar les dejeccions ramaderes eliminant els residus contaminants. Moià construirà una planta de biogàs que distribuirà energia elèctrica i calor amb capacitat per abastir tots els equipaments municipals. A més, també podrà subministrar energia per fer funcionar l'enllumenat públic de tot el municipi i els pous i bombes d'impulsió de la companyia d'aigües municipal. Tot plegat ho presentava la consellera d'Acció Climàtica, Teresa Jordà, en el marc del Congrés BIT del Mercat del Ram i dins el pla del Departament en matèria de biogàs amb un horitzó fins al 2030. I aprofitem, doncs, el marc del Congrés BIT per presentar justament el pla del biogàs 2023-2030. Aquest pla, entre moltes altres coses, la bondat que té justament és aprofitar els recursos orgànics per generar biogàs. La planta de biogàs ha de permetre impulsar l'economia local i comarcal, ja que s'alimentarà de purins, de fangs de les depuradores, dels residus de les indústries alimentàries i de la fracció orgànica municipal. D'aquesta manera es preveu donar sortida a uns residus cars de gestionar. A més del procés de la planta, també s'obtindrà un producte que es pot convertir en un fertilitzant per l'agricultura.
Hi ha gent que ja té basses de purins, ara estan obligats a cobrir-les, això genera un biogàs, llavors fent una petita transformació ja poden aprofitar aquest biogàs amb uns cremadors especials per la caldera per escalfar la pròpia granja. Aquests són una mica els que prioritzarem aquest any perquè volem focalitzar sobretot en la gestió de les dejeccions ramaderes, però també hi haurà la possibilitat de plantes doncs, petites, més aviat, no grans, perquè l'import tampoc dona per plantes grans i per tant prioritzarem bàsicament ramaders. El projecte té un cost aproximat de 6,4 milions d'euros i ha accedit a una subvenció del 80% provinent de fons europeus. I la previsió és que la planta estigui operativa a finals del 2025. Tot i que la sequera és un problema que s'està cronificant i al qual no hi veiem solució a curt termini, estem a punt d'arribar a un estiu que també es preveu calorós. És per això que el govern de la Generalitat de Catalunya ha modificat el Pla Especial de Sequera per permetre que s'omplin les piscines municipals i comunitàries per tenir refugis climàtics a l'abast del màxim de nombre de població possible durant els mesos amb temperatures més altes. La portaveu del govern, Patrícia Plaja, ha explicat aquest dimarts durant la roda de premsa posterior al Consell Executiu que finalment s'optarà per modificar el Pla Especial contra la Sequera i s'autoritzarà a omplir les piscines d'ús comunitari. Fins ara no es permetia omplir piscines. Aquest Pla Especial de Sequera condiciona el nostre dia a dia. Tot i això, s'ha considerat que era necessari, que era bo, que durant els mesos d'estiu no es restringís l'ús i sobretot reomplir i omplir aquestes piscines que inicialment sí estaven contemplades en el decret i per tant nosaltres fem referència a piscines d'ús comunitari. Plaja ha comunicat que de moment no està detallat quines piscines tindran aquest caràcter comunitari, però ha assegurat que s'hi està treballant perquè un cop s'aprovi el nou pla i quedi especificat. La portaveu ha argumentat aquest canvi per raons de salut pública i per tal que aquests equipaments puguin fer de refugi climàtic. Continuarà havent-hi contactes amb els diferents grups parlamentaris, hi ha contactes permanents amb el territori, hi haurà contactes amb totes les administracions. Estem en un problema, en una situació extrema de país i, per tant, el que necessitem aquí és el màxim consens possible. El govern ha donat mostres explícites de la voluntat de que s'arribi al màxim consens en tots aquells àmbits relacionats amb la lluita contra la sequera i ho continuarà fent de la mateixa manera que ho va fer divendres passat i les properes setmanes. Des del govern demanen corresponsabilitat tant a grups com institucions com ciutadania davant la situació extrema i s'insisteix que cal màxim consens. Així ho remarcava el president de la Generalitat, Pere Aragonès, a la seva visita pel plató de Canal Taronja Televisió al Mercat del Ram d'aquest passat dissabte. Tothom haurà de fer un esforç. L'esforç no el poden fer només els pagesos i pageses que ja tenen restringida una part de l'ús de l'aigua. L'hem de fer el conjunt de la societat i, per tant, hem de tenir instruments que ens permetin la garantia d'anar reduint una miqueta el consum d'aigua i fent aquest esforç. El govern de Catalunya, malgrat que ahir doncs no va ser possible un acord complet en tots els àmbits que volíem els grups parlamentaris, doncs el que nosaltres farem és continuar amb les inversions per produir aigua i seguir produint aigua amb fonts alternatives i el suport als ajuntaments perquè puguin portar també a terme obres que facin la xarxa molt més eficient, reduir les pèrdues i anar doncs, disminuint els consums. El govern s'ha compromès a convocar el juny del 2023 la Taula Nacional de l'Aigua, que pretén vertebrar un pacte nacional per l'aigua que tingui present la biodiversitat i el benestar de les persones en el context de canvi climàtic, així com els marcs de governança del cicle de l'aigua. I fins aquí l'Info Taronja d'avui. Tot seguit els deixem amb la programació habitual de Canal Taronja Televisió. Com sempre, moltíssimes gràcies per la seva confiança i fins aviat.